sorpresa. Ho has expressat superbé, però era més des d'un punt de sorpresa, no? La Mostra de Teatre és un projecte que fa l'Ajuntament de Viladecans conjuntament amb l'Ateneu de les Arts de Viladecans. El nostre propòsit és que les escoles puguin gaudir d'un taller teatral on puguin aprendre a expressar-se i a millorar el seu català oral i que formi part una mica més de la seva intimitat, del seu dia a dia. Després, a final de curs, estrenarem l'obra al Teatre a l'Àtrium de Viladecans i també tindran l'experiència professional de gaudir del teatre. Les activitats que realitzem els formadors de l'Ateneu de les Arts és, al principi, coneixem el grup mitjançant jocs dramàtics que ens ajuden a que els nois puguin perdre la vergonya, s'expressin millor, treballem també la veu, a nivell de projecció vocal, el cos, tots els aspectes teatrals perquè puguin fer l'obra i gaudir d'aquesta experiència. Des de l'Ateneu de les Arts estem molt contents perquè aquest tipus de projectes artístics pensem que són molt necessaris pel desenvolupament de qualsevol nen i nena. No només pel fet de millorar el català, que crec que és molt important, i que els nens vegin aquesta llengua més propera. El teatre i l'art fa que els nens a nivell psicoemocional millorin i estiguin més contents i puguin arribar a ser qui són realment. I es va convertir en un conill.